A dalt i a baix. La Daisy s'ha anat a estirar una estona. M'ha dit que no es trobava bé. Hola, em dic Anna Palleja. Soc actriu de doblatge. I he doblat a Reese Witherspoon. Em dic Elle Woods i com a presentació perquè m'admetin a Harvard els explicaré com és que seré una advocada estupenda. Charlize Theron. Vostè és un d'aquells detectius privats llafiscosos, oi que sí? Un perquisidor, en diuen, una fura, un rastrejador. I Claire Danes. De fet, el que intento dir-te, Tristany, és que crec que t'estimo. I seré la propera convidada de La Vermella. Vaig trobar aquestes boles a les golfes de casa meva i com que no sabia el que eren, vaig fer una investigació i vaig descobrir aleshores que eren unes boles encantades. La Vermella, el podcast de Catalunya Ràdio sobre el doblatge en català. Cada dimarts al web i a l'app de Catalunya Ràdio.